Aquest concurs de menjar flams és una de la vintena d'activitats que s'han fet aquest diumenge a la Garriga, a la Festa Popular del Valhivern. Una de les principals novetats d'aquesta festa autogestionada de cultura popular i participativa ha estat l'emplaçament. S'ha fet a les noves instal·lacions de la Sala Polivalent de Can Luna, pocs dies després de la seva inauguració oficial. El concurs de flams era perquè nosaltres organitzàvem el dinar i també volíem fer uns postres una mica més divertits. I el concurs de flams, normalment al cau, quan acabem de dinar, sempre ens mengem els flams així, quan ens toca menjar flam. I el fiquem en un plat, el girem, i llavors sense mans te l'has de menjar el més ràpid possible. Durant el Malhivern hi ha tot tipus d'activitats. Durant el matí hem tingut una cercavila per tot el poble, després una gincana amb bicicletes, i durant tot el dia hi ha hagut diferents tipus d'activitats, que l'important és que pot haver-hi tot el tipus d'edat dintre d'aquestes activitats. I després per la nit sí que hi ha com la part més de festa, però seguiria com una part no secundària ni principal, sinó complementària del conjunt del dia. Tal com ja va passar en la primera edició, l'objectiu d'aquesta festa major d'hivern, que està organitzada per l'Assemblea de la Sal i Garda, és construir un model de festa inclusiu i que faci comunitat. Nosaltres ho relacionem amb l'èxit de la Sal i Garda, més que res perquè, clar, si comparem, tenint en compte que la Sal i Garda es fa durant l'estiu, que també hi ha la festa major, això connecta un esdeveniment amb l'altre i després ens porta la gent cap a la festa major d'hivern. També, evidentment, aquest segon any relacionat amb l'any passat, que també va ser un èxit. El Malhivern ha reunit públic de totes les edats, des de la cercavila a primera hora del matí a la plaça del Silenci, fins la música per ballar que ha tancat la jornada dissabte a la nit.